Vaig dissenyar un programa socioeducatiu adreçat a fer acompanyament a joves d'entre 14 i 18 anys que es veuen immersos dins d'un procés de reunificació familiar. Què vol dir això? Que aquests nois i noies retornen a casa després d'haver estat un temps institucionalitzats i sota la mesura protectora de la dgaia, no? Llavors, vaig pensar que era molt important fer acompanyament amb aquests joves i vaig dissenyar aquest programa. Realment hi ha molts nois i noies que estan retornant a casa, ja sigui perquè la situació ha millorat o simplement perquè la mesura protectora s'ha acabat, i no hi ha un acompanyament d'aquesta realitat. Llavors vaig pensar que sí que era una necessitat descoberta i fer un projecte o un recurs adreçat a cobrir-la seria alguna cosa potent i interessant. Que la meva recerca el que ha pogut aportar és potser ficar una mica un punt damunt d'una i que no hi era. De començar a incentivar a que hi hagi més investigació o a que es facin nous recursos sobre aquesta temàtica, ja que, evidentment, amb el meu treball de fi de grau i prou, simplement ha sigut una petita pinzellada, però crec que s'hauria d'anar molt més enllà perquè es pot potenciar molt més i penso que es pot fer un acompanyament molt més exhaustiu. A mi m'ha portat un creixement a nivell personal i professional molt gran, perquè el vaig viure amb molta intensitat i el vaig fer amb molt carinyo i molta dedicació, perquè tenia clar que no havia de ser només un treball de fi de grau i prou, sinó una cosa que em servís a mi per aprendre. I així va ser, he après moltíssimes coses, no només de la teoria que he pogut anar llegint i de tot el que jo he anat fent, sinó també per les persones que m'han acompanyat durant aquest procés d'aprenentatge, perquè d'elles n'he après moltíssim i he tingut de trencar molts esquemes que jo tenia per poder fer que les coses encaixessin. Llavors, ha sigut una vivència molt xula i molt positiva per mi, penso.